El llibre me l'he llegit i es diu Els calçotets del llop i l'he tret de casa i sempre me'l llegeixo perquè m'agrada molt. I el millor moment és quan em veuen que el llop té calçotets i m'agrada perquè he rigut molt mentre llegia aquest conte. He llegit un llibre que es diu L'Àngel Blauet i l'autor es diu Jaume Cabré. El protagonista és un ocell que és el Blauet. El millor moment és quan coneix a molts ocells. El patito feo. El que el millor moment és quan es converteix en un cisne. Super narval i Medusoc. M'agrada molt les històries que té aquest conte. Com? El caixó d'en Pep. El millor moment és quan el caixó és un barco pirata. M'agrada perquè juguen molt.